L'altra peça contem avui la sort de tenir el fantàstic mestre Arnau Reinés amb aquest orgue que tenen vostès, que és una joia. És un gust cantar en aquest orgue, és un gust cantar en aquest temple, i més acompanyats pel mestre de Campanet, Arnau Reinés. Moltes gràcies.
Gràcies pel seu silenci tan atent, que ens ajuda molt a cantar. Veritablement, cantar amb aquest casal tan vell que tenen és un goig. A més, sona fantàstic. Perquè Binissalem és terra de vims, però és terra de cultura, d'autors, d'escriptors, de músics, i es nota. Ha estat un plaer passar aquests dies. Moltes gràcies, senyor Batlle, per totes les seues atencions a l'Ajuntament. Un goig. Moltes gràcies. Del cantautor Isidor Marí, quina és la terra que més estim és a Eivissa, on he nascut, amb un arranjament coral de mossèn Vicent Urpalau per tots vostès.